miqueta com comença ara Sí? tot el procés Vale, de la sal de Menorca. de la sal de Menorca. Vale, digue'm. Així és. Aquí tenim el dic, que ens separa del port de Fornells sense bassa a freda, que hem comentat abans. Vale, com ho deies aquí. Aquest dic està inclinat d'una forma que fa que s'aigua amb les marees, quan és marea alta, entra l'aigua de forma natural. Vale, això durant tot l'any. Això durant tot l'any. Vale. Però bueno, el procés de la recollida de sal és més en estiu, en temporades d'estiu, que les temperatures són més òptimes, quan fa calor. Què succeeix? A l'aigua de la mà, el que seria a la mà que estem acostumats, té 35 grams de sal per litre d'aigua. Vale. Quan arriben els cristal·litzadors, allà on després anirem a recollir la flor de sal, en els cristal·litzadors on anirem a recollir la flor de sal, allà mateix ha de tenir entre 240 grams i 250 grams cada litre d'aigua. Vale, o sigui que ha de passar de 35 a 240. Sí. Vale, vale. En aquesta primera bassa que t'he que és una bassa més natural, més freda, i on hi ha molta vida, amb les plantes aquàtiques i amb tota la vida natural que hi ha, està a uns 35-40, passa cap a 70, que seria el primer evaporador, on ja entraries... Que és aquell d'allà, És aquell que és on tenen els ocells que em deies que anidaven els ocells. Vale, d'acord. Entram per el següent dic que hi hauria, i aquí, així com t'he dit, que el nivell va cap a baix, en aquest cas, el nivell entrarà tot el contrari, perquè hem d'aconseguir que l'aigua que està en la primera bassa evaporadora arribi en aquests cristal·litzadors. Tot això fan les comportes que hem anat vist de forma manual i que els nostres alquimistes, els nostres saliners i salineres, el que fan és anar obrint i tancant comportes i guiant l'aigua a mida que cada bassa necessita més aigua per poder produir la flor de sal. Que bonic, que poètic, no? O sigui, és com una mica com si féssim ballar l'aigua, no? Fins fer-la arribar aquí. Vale. I llavors aquí representa que per la força una mica del sol, no? De l'evaporació, amb tanta concentració de sal, no? Sí, si les condicions òptimes estan, que seria la temperatura, aquests 25 graus Baumer, que és com mesuram la densitat de l'aigua per tenir la sal, si tenim aquesta aigua dins les basses, en aquesta temperatura, si fa aquest oratge del nord o del sud, aquesta temperatura i tot es confabula, tot quadra perquè tinguem la producció de sal, a mitjan capvespre és quan floreix aquesta i és quan s'ha de començar a recollir. Així que tenint en compte l'hora que és, us podries fer una mà, no? Tu em vols fer recollir sal a mi? Doncs que me n'ensenyi algú. Molt bé, doncs vaig anar. Gràcies.